Jo crec que a vegades quan parlo amb la meva terapeuta li dic que, li dic que tinc molta enveja de l'home heterosexual que ara està... La seva complicació de la vida ara és pensar si té entrades o no per veure un partit de la FIFA, no? És com, ja m'agradaria no tenir consciència de classe, i ja m'agradaria no ser maricón, i ja m'agradaria no ser migrant, i ja m'agradaria no ser... tenir aquest color de pell, no? Ja m'agradarien tantes coses per estar més tranquil·la, no? Si al final ho entenc. Quan miro cap al costat i veig el blanc heterosexual de dretes, ho entenc i penso, que es mor de por de perdre el seu privilegi. Ostres, ja m'agradaria no sortir de l'armari amb una cosa nova, no? I doncs és com, hola, soc maricón, hola, soc migrant, hola, a més, soc una persona no binària i doncs no m'agrada parlar de binarismes. Doncs, a més, no, és com, bueno, basta, no? És com que soc un sac de boxeig que està allà posat perquè qualsevol que vulgui vingui i deixi la seva ràbia a sobre. Doncs, si no és per una banda, és per l'altra, però sempre em toca rebre per tot arreu. No? I sí que parlo d'això a l'espectacle, parlo de totes aquestes coses que travessen un cos que al final no acaba d'entendre com encaixar en un lloc. No? Aquesta és la pregunta que em faig molt en l'espectacle. Què passa amb el meu cos? Què passa amb mi si no encaixo en aquest lloc? No em deixen encaixar, però jo ho intento, però dins de l'art, dins de la societat, dins de la meva família, qual és el lloc que fem servir totes, no? I m'ho pregunto jo i espero que amb aquesta pregunta que faig sobre el meu cos i sobre la meva vida la gent trobi o es trobi identificada també amb aquesta pregunta i potser surti preguntant-se quin espai estan fent servir i si ho fan servir de la manera més amable o podem canviar alguna cosa per fer-ho més fàcil per totes, perquè ja el món és prou complicat com per encara posar-nos el més complicat entre nosaltres.